Molt bé. I, per tant, sols me queda explicar d'aquest tema l'ajust de reaccions redox enmig bàsic. Per tant, me situe en la pàgina 212, exemple número 5. ¿Vale? Molt bé. Aquí, bàsicament, no vaig a llegir l'enunciat, ¿vale? El que sí que ens dona és l'equació química. ¿Vale? Tenim aquí. Com identifico que estic enmig bàsic? Bàsicament, perquè no tinc ningú àcid i a més tinc l'hidròxid de potassi, que ja vam veure en el tema d'àcid-base, que és una base forta, a més. ¿Vale? Per tant, recordeu, el primer pas seria escriure l'estat d'oxidació de les espècies que van a participar en la reacció. ¿Vale? Ja us vaig abreviant EO, estat d'oxidació. Per tant, vos recorde, el clor com és diatòmic serà 0. Aquí tenim el potassi, que serà més 1, l'oxigen menys 2, l'hidrogen més 1. Aquí tinc el potassi més 1 i aquí l'oxigen menys 2. Recordeu que en aquest cas hauria de calcular, com ja he explicat anteriorment, l'estat d'oxidació del clor, que jo directament ja els vaig a posar tots. ¿Vale? Per tant, tinc 0 més 1 menys 2 més 1 més 1 més 5 menys 2 més 1 menys 1. ¿Vale? Molt bé, una vegada ja tenim els estats d'oxidació de cadascun d'ells, què fem? Lo de sempre, escriure l'equació iònica. Recordeu que sols anem a dissociar les bases, les sals i els àcids. En el nostre cas tenim aquí una base, aquí una sal ternària i aquí una sal binària. I per tant, desglosse, tenim l'equació iònica, ¿vale? I recordeu que el que fem sempre és escriure, ¿vale?, els estats d'oxidació. Molt bé. ¿Vale? Per tant, 0 més 1, en el cas de l'oxigen menys 2 més 1, recordeu que aquí més 1, i aquí tindríem el clor, que és més 5, l'oxigen menys 2, bla, bla. Ara, anem a identificar quina espècie és aquella que s'oxida i aquella que es redueix. Molt bé, fixeu-se, tenim, anem a descartar. Tenim el potassi aquí, que ja sabem que el potassi no varia el seu estat d'oxidació, a no ser que tinguem potassi metàl·lic, ¿vale? Per tant, més 1, sí? Molt bé, després l'OH, que tenim menys 2, i l'hidrogen més 1, per tant, on el tenim? L'oxigen menys 2 i l'hidrogen ja vegem que no el trobem a aquesta banda. No patiu, perquè després ja sabeu que els hidrògens s'ajusten a molècules d'aigua. Per tant, tenim el clor 0 i, ojo, perquè el clor té 0 i canvia a més 5, però el clor té 0 i canvia a menys 1. ¿Vale? Ens trobem en un procés d'autooxidació o reducció d'una espècie que és el clor. Ella mateixa es redueix i s'oxida. I, per tant, això s'anomena com dismutació. A nosaltres què ens interessa? Ja vos he dit. És possible? Sí. Però és sobretot saber identificar-ho. Si ja podem descartar això, saber que podeu trobar-se en la possibilitat de que una espècie s'autoreduïsca o s'autooxide, reduïsca, en fi, procés d'autooxidació o reducció d'una espècie, dismutació. ¿Vale? Cosa que no ens va preocupar perquè anem a seguir els mateixos passos. Anem a escriure les semireaccions. Per tant, tenim la semireacció d'oxidació en la que el clor, com ja havíem vist abans, perdó que no ho he posat, el que havíem quedat, perquè com volia explicar-ho, anem a identificar quina és la que es redueix i quina on va a oxidar-se. Llavors, primer ho identifiquem aquí, com ara he ficat, aquí va a reduir-se i aquí va a oxidar-se, però va ser la mateixa espècie. Per tant, tenim el clor que aquí s'està oxidant i aquí s'està reduint. Per tant, vaig a ajustar l'equació, com sempre. Molt bé. L'únic que vaig a tindre en compte així, importantíssim, és que vaig a estar
en mig bàsic i, per tant, la forma d'ajustar les semireaccions va ser molt semblant, però no exactament igual, però ja veureu la diferència, ¿vale? Per tant, com sempre, primer vaig a ajustar els clors. Com aquí tinc 2 clors, aquí posaré un 2. Vale? Això no tinc polis. Vale, ficaré un 2. Perfecte. Ja tinc un 2 aquí. Sí? Ara, vaig a ajustar els oxígens, però com estic en mig bàsic, vaig a fer-ho diferent. Molt bé, en mig àcid el que feia era, tinc 2 per 3, 6 oxígens i per tant necessitaré 6 molècules d'aigua a aquesta banda. Però com estic en mig bàsic, les molècules d'aigua les vaig a ficar a aquesta banda. ¿Vale? I ara veureu per què. Vale, he ficat aquí les molècules d'aigua. Per què? Perquè ara el que vaig a fer és ajustar a la vegada els oxígens i els hidrògens. Com? Molt bé, el que he de fer és afegir ions hidroxil, és a dir, l'OH-, vale? Perquè estic en mig bàsic. Per tant, quants ions hidroxil vaig a afegir? Tants com hidrògens. Com he hagut d'afegir 6 molècules d'aigua, 6 per 2, 12, aquí vaig afegir 12 ions hidroxil. Vale? I per tant, així ja queda tot ajustat perquè vaig a tindre 12 hidrògens i 12 hidrògens. I vaig a tindre 12 oxígens i per tant 6 més 6, 12. Ningú problema. Ara, com sempre, l'últim que me queda és ajustar la càrrega. Ojo, perquè ara aquí tinc 2 negatives, ¿vale? Tinc 2 anions, 2 negatives, i tinc 12 negatives. Per tant, el que hauré de fer, recordeu, soles sempre faré servir electrons. Per tant, si aquí tinc 2 negatives i aquí tinc 12 negatives, aquí hauré d'afegir 10 electrons. De manera que tinc 10 càrregues negatives a cada banda. Sí? Molt bé, ja tinc els 10 electrons i per tant ja me'n vaig a la semireacció de reducció. En aquest cas, molt més fàcil. Tinc 2 clors, aquí afegiria un 2 i com comproveu, com tindré 2 anions, aquí hauré d'afegir 2 electrons i ho faig tot seguit. 2 i per tant més 2 electrons. Vale, un truc per a saber si ho he fet bé, recordeu que els electrons sempre m'han de quedar en parts oposades per a poder tatxar-los. Molt bé, igual que abans, perquè ara ja anem a operar igual. Com tenim, anem a fer servir les semireaccions com si anàrem a resoldre un sistema d'equacions per reducció, clar, aquí dalt tinc 10 electrons i aquí 2. Per tant, aquesta semireacció la multiplicaré per 5. Ara vaig a fer-ho per 5 i ho copiaré en un altre full. Un segon. I per tant, vaig a copiar les semireaccions igual o directament em sembla que vaig a modificar-ho, així que acabaré abans. Vale, si multiplique per 5, això me dona 10. Va, 10. Això va donar-me 10. I això va donar-me 5. Vale, com us havia dit, anava a multiplicar per 5 i ara ja he multiplicat per 5. De manera que me queden 5Cl2 més 10 electrons més 10 anion clorur. Com ja tinc 10 electrons i 10 electrons, ja puc tatxar. Vale, tatxo els electrons, 10 i 10 electrons, i me dispose a sumar tot el que tinc, com abans. Vale, per tant, aquí m'han quedat 2 ions hidroxil més Cl2
Ara, més 5Cl2 per a donar 2 anions clorats més 6 molècules d'aigua més 10 Cl-. Molt bé. Ara què vaig a fer? Vale? Bàsicament, vull que es fixeu en una cosa. Com que aquí tinc Cl2 i aquí tinc Cl2, estos Cl2 van a sumar-se. Per tant, vaig a tindre 6 Cl2. La següent cosa, recordeu que estos OHs van a vindre d'algo a l'inici. Van a vindre del KOH, per tant, estos OHs el que ficarem és KOH, sí? Igual que aquí, vale, utilitzarem aquest, igual que els clorurs van a utilitzar la K. Per tant, com ja tinc l'equació iònica, el que vaig a escriure és l'equació molecular. Per tant, l'últim que me queda fer és l'equació molecular. Molt bé, abans d'escriure, com tinc 12 ions hidroxil, observe l'equació original i veig que venien de l'hidròxid de potassi. Per tant, vaig a ficar 12KOH. Ara, recorde que he de sumar els clors, per tant tinc 6Cl2. Ja tinc els reactius, me'n vaig als productes. Tinc 2 anions clorats que venien del clorat de potassi. Per tant, tinc 2KClO3. Més, m'han aparegut aquí 6 molècules d'aigua que evidentment vaig a conservar i ara tinc 10 Cl-. D'on venien este anió clorur? Del clorur de potassi. Recordeu que hem dissociat la sal. Per tant, 10 KCl. En la qual ja tinc la meva equació molecular i el que vaig a fer és comptar, vale? I veure si ho he fet bé. Vale? Los 12KOH que ve d'aquí, més el 6Cl2 que ho he sumat d'aquí, vale? Els 2 NO3 menys que venien d'aquí, per tant, 2KNO3 més les 6 molècules d'aigua que sempre apareixen en les meves equacions redox, més els 10 KCl. Per tant, aquí tinc, primer els metalls, tinc potassi, tinc 12 potassis i aquí si contenc tinc 2 més 10, 12, perfecte. Per tant, ara comptaré els clors. Tinc aquí 6 per 2, 12 clors, que hauria de tindre aquí. Aquí tinc 10 clors i l'altre clor el tinc aquí, que són 2. Per tant, 12 clors, perfecte. Oxígens, tinc 12 oxígens i per tant 6 oxígens més 2 per 3, 6 oxígens, tinc 12 oxígens i 12 hidrògens, que tinc 6 molècules d'aigua que fan 12 hidrògens i així queda ajustada la meva equació redox enmig bàsic. Ara sí que podeu realitzar qualsevol problema del llibre i jo vos vaig a ficar una bateria de problemes que hauríeu de fer durant aquesta setmana. La manera d'organitzar-se, 2 dies dedicaria a entendre bé les semireaccions de reducció enmig àcid, 2 dies reaccions de semireducció enmig bàsic i, per tant, fer problemes, molts problemes. Ara entraré al Moodle i obriré el solucionari i si teniu algun dubte ja sabeu que podeu trobar-me tant per correu electrònic com per Instagram. Espero que tingueu una bona setmana d'estudi i que estos vídeos servisquen d'algú, almenys, ¿vale? Molt bé, una abraçada virtual i ens veiem aviat.